Amb l'arribada de l'estendard a l'escenari, donava inici l'exaltació de la falla Plaça de l'Or de l'any 2015. Un nou any faller per a la més veterana de les comissions de la Pobla que començava amb la presència de la xiqueta que durant el 2014 ha representat els infantils per tot arreu. Moment del comiat per a Helen Hernández. Fallereta de naixement. Amb eixa bellesa que enxissa, ens contagies l'eufòria justa, candent i precisa. I amb el comiat de l'any passat es donava la benvinguda a l'actual. Un any 2015 que per als xiquets de l'Or tindrà el nom d'Andreu Mestre i Rebeca García, president i fallera major infantil, que van pujar acompanyats de la Junta Jove. Es faràs gaudir durant tot l'any faller amb la teua elegància i simpatia, per ser el nostre president infantil. Lluïxes tu els tres colors de Nostra Senyera. Groc pel teu optimisme, blau per la teua brillantor i roig de la sang fallera que vibra dins del teu cor. Andreu i Rebeca es van encarregar de rebre a la seua cor d'honor. Te ve acompanyada pel falleret Borja, Cabrera i Bochons. Amb tots els infantils i a dalt de l'escenari arribaria el moment dels majors. Sheila Casanova, com a fallera major de 2014, va ser la primera a pujar per la passarel·la. Ha arribat el moment de rendir-te pleitesia i al mateix temps de dir adeu al regnat de la teua vida. Per això, escolta la dolça melodia que naix ara mateix des dels nostres cors, per agrair-te tot l'esforç del dia a dia i dir-te, en nom de la falla, que tindrem el record d'una regna valenciana. La següent protagonista era Andrea Martina. Començava a viure un somni que la portava a ser la fallera major de la Plaça de l'Or de 2015. La blanca i radiant llum, feta cadència, es mostra en ta persona tan fidel que deus d'haver tingut com a model a la mateixa lluna de València. Andrea, junta al president de la comissió, van ser els encarregats de donar la benvinguda als membres de l'acord d'honor. Amb la fi de la pujada dels fallers, només quedava esperar l'obertura de les cortines, una obertura teatralitzada amb una història del vincle entre la terra i l'aigua representat per un aqueducte que era el de la Covatella. Perquè en el cel no hi ha amor més gran que el de Déu i en la terra un somriure d'un nen es convertís en el major regal. És una paraula tan sols una paraula. Amor! Amb l'escenari descobert començava els nomenaments dels màxims representants. A Andreu se li imposava l'escarapela de president i amb ella es dirigia al públic. Ha arribat el dia tan esperat, dia gran i emotiu per a mi. Sento una emoció tan rara que no em deixa assimilar el que estic vivint. Avui comença el meu reinat, reinat que m'ompli de veritat com a faller i valencià, orgullós de representar a tota esta comissió i a la que des d'ací anima a participar en esta festa que està a punt de començar. Pronte arribarà març, València començarà a vibrar, els monuments es plantaran, carrers il·luminats, la música sinònim d'alegria, sopars sobaquers i pólvora i masclets als carrers. Disfruten-la com es mereix! Abans de continuar amb els altres dos nomenaments, era Helen Hernández la que expressava els seus sentiments d'un regnat que tocava a la fi. Quan t'he pujat esta vesprada per última vegada per esta passarel·la, el cor se m'ha fet un puny. Se m'ha vingut a la memòria des de la primera vegada, quan a penes 2 anys pují per primera vegada, fins al dia d'avui, que és l'última. El cansament no s'ha notat, perquè la il·lusió m'ha portat. D'una fallereta major a una altra, amb l'intercanvi de bandes. El primer que va fer Rebeca, ja oficialment com a fallera major, va ser parlar-li a la seva comissió. Tot va començar al mes d'abril, una nit molt especial, al sopar de gala. En aquell moment va saber que una nova experiència començava per a mi, acompanyada de la que seria la meua cort. Després, en la demanar i la proclamació, impactant per a una xiqueta. Tot començava a prendre forma i deixava de ser un desig. Ara, a l'exaltació, un conte faller, on s'exalten, com ho diu la mateixa paraula, qualitats i virtuts que et fan sentir com la xiqueta més meravellosa del món.
Mateix protocol per als majors. Sheila apurava els últims instants de regnat. Ha passat tot molt ràpid. Pareix que va ser ahir quan era jo la que esperava a que el meu somni es fera realitat. Esperant nerviosa a que em ficaren la banda de fallera major. Tot el que m'ha succeït enguany ha sigut tot qüestió de màgia. La màgia de les falles m'ha permès conèixer de moltíssimes formes a València i de totes elles m'he enamorat. Un regnat que li era traspassat a Andrea amb la imposició de la banda que lluirà a tots els actes com a fallera major. Tot va començar al mes de setembre, quan em varen dir que este mateix any seria jo la volguda representant. Va ser una nit molt especial, inolvidable i emocionant. A més, estic més feliç per ser el 2015, 10 anys després de ser fallera major infantil. Ho recordo tot com si fos ahir, amb la sort de tindre dos magnífics acompanyants. Des d'aquest dia el meu somni es complís avui. Els tres nous representants començaren el seu any rebent a tots els xiquets nascuts durant l'últim exercici faller. Bunyol d'or i brillants amb fulles de llorer, la més alta distinció per a un faller que pot concedir la Junta Central Fallera de València, es va fer entrega a diferents fallers amb la presència a l'escenari de les dues falleres majors de la Pobla. Sí, per a mi, ella és com una princesa. No, com a tota presentació, un dels moments més esperats i emocionants van ser les paraules dels mantenidors. Pues ell era Menín, el del gos i el carro. Ell era Menín, el del carro i el gos. La presentació estava arribant a la seua fi. Moment per als discursos. El primer, el del president de la comissió, Pepe García. Possiblement siga el meu últim any com a president, possiblement. Fa dos anys me tocava Correa i quan tu no se fa major, pues té que donar pas a la joventut. Jo vaig dir que als 65 anys me retiraria i els ha complit ja. Jo crec que estic tota la vida dedicat a la falla i crec que vaig a dedicar-ho un poquet i un mes a la família. Com no, sempre estaria al costat de la falla com està Correa també, però crec que han vist que avui quan hi havia un gran desfile de tota la gent que hi havia, podem estar tranquils que el futur de la falla està segur i és gran. La presidenta executiva de Junta Local també va tindre el seu torn de paraula. Aquesta presentació ha sigut una presentació molt emotiva, una presentació que han recordat molts bons moments i que este any segur que aneu a fer que l'any que ve, quan estiguem així, tornem a recordar-ho. Moltíssimes gràcies Andrea, Rebeca i Andreu, que aneu a fer una fulla molt important i crec que marcareu la història d'esta comissió. Les intervencions les va tancar l'alcaldessa. La falla de l'Hort ha volgut pegar un passet més. Se n'ha eixit un poquet del guió que ve siguen normal en una comissió fallera. Ha fet el grup de dansaes, ha mogut en totes les presentacions destacar sempre algo de la nostra cultura, ja no sols valencianos, sinó la nostra cultura de la Pobla de Vallbona. Avui han pogut parlar de la Covatella. Cada vegada en el llibret s'ajunta el conte de lo que en aquest moment siga important destacar. En cada llibret hem pogut veure, ara seria difícil enumerar-los tots, han pogut veure ixa goteta, ixe trosset de cultura poblana que fa, sense dubte, que se difundisca més, que la coneguem més i que puguem lluitar per ella. El remat de l'acte va ser la pujada a l'escenari de les festes del barri de Sant Josep, la clavaria del Rosari i la resta de comissions falleres, juntant els cors d'honors de les falleres majors de la Pobla, Alicia Roch i Miriam Hill.